visita preconcepcional és una visita que fem a les parelles que es volen quedar embarassada ella i volen ser pares, i els hi expliquem una mica com funciona, sobretot en principi, el cicle menstrual, el seu autoconeixement dels seus dies més fèrtils. També passem a explicar-li els hàbits saludables ideals abans d'un embaràs, si cal un aport multivitamínic o amb l'àcid fòlic, alguna vitamina, i finalment fem una anamnesi, els hi fem unes preguntes sobre si tenen alguna patologia personal, si tenen algunes malalties hereditàries o si hi ha algun problema genètic a la família. I amb tot això els donem ja la porta oberta a la CIR perquè vinguin quan estiguin embarassada. Els CIRs de tota Catalunya tenen integrat la visita preconcepcional des de fa temps en la seva cartera de serveis. Però sí que és veritat que la població en general no té una cultura d'acudir als CIRs previ quan s'estan plantejant un embaràs. Per això hem pensat que seria interessant poder fer una difusió molt més important a tota la població per tal de que aquesta cultura, no, de la importància per millorar els resultats de la salut de la mare i del nadó en l'embaràs, doncs que sigui realment també una necessitat que les dones puguin percebre.